Francesc deia que quan Catalunya surt pateix, Catalunya no pateix. Jo diria que quan la democràcia pateix a Catalunya i a Espanya, tots els demòcrates del món haurien de mobilitzar-se. I doncs penso com a elegit que som massa pocs, molt pocs, i que hem de mobilitzar més. I demà, el passat demà, més aviat, al Palau dels Congressos de Perpinyà seria una ocasió. Hi haurà tots els batlles i tots els elegits que seran concentrats entre 2:45 i 2:45. Es podeu agafar per fer, almenys parlar i fer una acció, invitar-los a fer una acció. Jo què vull dir? Quan anava a la pàgina de referendum.cat i un dematí, quan he obert aquesta pàgina, he vist els insignes de la Guàrdia Civil i una frase en espanyol, i ha sigut com un electroxoc. He pensat a la meva família, al meu padrí. És que quasi no m'ho creia, quasi que no m'ho creia. I doncs, independentment del que poden pensar sobre la independència els uns o els altres, he decidit d'enganxar-me, de mobilitzar-me per la democràcia, per dir que el vot no és un acte, no és un delicte. El vot és un acte democràtic i tots els demòcrates han de lluitar perquè aquest referèndum tingui lloc. I després que el poble de Catalunya, que els que votin, decideixin del seu futur. És la meva lluita, és la que meno aquí, com responsable d'un partit polític francès. No en puc dir més, però no en penso menys, però no en puc dir més. I per la meva banda, per la gent que coneixo, per la gent que soc capaç d'influenciar fins al final, fins que els catalans no tinguin el que han decidit la majoria d'ells, lluitaré perquè puguin exprimir-se. Gràcies.